L'Institut Escola del Perelló està instal·lant plaques solars al sostre per autoabastir-se i abastir també 10 edificis municipals més, com són l'Escola de Música, l'Hotel d'Entitats, l'Ajuntament o el Camp de Futbol. Es tracta d'un projecte finançat per l'Ajuntament i el Govern català que ha comptat amb una inversió de gairebé 150.000 euros. Es tracta de la primera prova pilot de la comunitat energètica que impulsa el Departament de Territori. Aquest model de comunitat energètica, de generació d'energia i de distribució des de l'àmbit públic, és el camí pel qual avancem. I en aquest cas, el Perelló doncs és un municipi referent pel que fa a la implantació d'aquest model energètic. Jo crec que podem estar molt satisfets i satisfetes de que el Perelló, de que les Terres de l'Ebre siguin un espai referent en la construcció de solucions per la realitat que vivim. Des del consistori han celebrat que aquest projecte ja sigui una realitat. Per part de l'Ajuntament és una gran satisfacció perquè era un projecte que molt treballat i molt, com diem aquí, anant-hi detrás, des de l'any 2020, però al final, com tota la vida, les coses a vegades costen molt, però al final veus els resultats. I els resultats estan aquí i esperem, no esperem, no tenim cap dubte que seran profitosos i que tenim molt clar que hem d'anar de cara aquí. L'autoconsum fotovoltaic ha crescut de forma exponencial en els últims anys i ja se superen les 60.000 instal·lacions al conjunt de Catalunya.